Llicenciat en Dret per la Universitat Autònoma de Barcelona, Fernando Pindado és una figura rellevant, molt vinculada al món associatiu en general i al veïnal en particular. Per exemple, va ser president de l'Associació de Veïns de Ciutat Meridiana des de 1978 fins al 81 i ha estat també vicepresident de la CONFAB des del 2012 fins al 2015. A l'àmbit professional, ha estat cap de Recursos Humans de l'Ajuntament de Sant Adrià del Besòs del 98 al 2004, subdirector general de Participació en l'àmbit local de la Generalitat de Catalunya del 2004 al 2012, gerent de l'Ajuntament de Premià de Mar del 2013 al 2015 i comissionat de Participació i Democràcia Activa de l'Ajuntament de Barcelona. A l'àmbit acadèmic, és autor de diferents llibres i publicacions relacionades amb la participació ciutadana i la qualitat democràtica, així com a professor de diferents màsters universitaris en assignatures sobre aquestes matèries. En aquestes càpsules, Fernando ens parlarà de la importància de la participació ciutadana per fer efectiu el sistema democràtic que s'ha d'anar construint cada dia. Ens explicarà també les diferents formes d'exercir el dret a la participació que tenim totes les persones, tant per a elecció de persones representants com per a decidir directament o per ser persones actives en la proposta, el debat o en ocasions el rebuig de determinades actuacions públiques. Bé, en aquesta sessió anem a parlar de la participació ciutadana en allò que anomenem la política. Recordeu que en l'anterior sessió havíem parlat de les diferents graus, entre cometes, de la participació i entre aquests graus estàvem parlant de la importància que tenia de diferenciar el que és la participació en la vida comunitària, la participació en associacions, de lo que és la participació, diguem, personal en temes de millora dels serveis, com per exemple l'escola que us posava com a exemple, i parlàvem de la importància de la participació en la política, que és en aquell àmbit de decisió on les decisions que es prenen afecten tothom. Per tant, la participació ciutadana en la política requereix d'uns canals més fiables, que siguin molt clars i que tinguin unes conseqüències quan són utilitzats. Llavors, jo aquí fixeu-vos que en el subtítol us he parlat de la Trinitat Democràtica, però abans deixeu-me que posem una mica de broma en el context. Aquí tenim la Mafalda, que quan descobreix al diccionari el concepte de democràcia, que diu que és el govern en què el poble exerceix la seva sobirania, diguem-ne, els seus pares no entenen per què li dona aquest atac de riure, perquè ja la Mafalda de petita ja entén que això de la democràcia és una cosa que mereix una mica més de reflexió. En aquest cas, aquest net li pregunta a l'avi què cosa és la democràcia i l'avi li diu la democràcia és aquell sistema en què els ciutadans escullen per majoria a la persona que ha d'obeir als que manen. Clar, el sistema democràtic està basat en la sobirania popular, però molt sovint les decisions que es prenen al país, en Catalunya, en qualsevol comunitat autònoma, en qualsevol ciutat, les decisions polítiques molt sovint estan mediatitzades per altres actors que actuen una mica més amagats. Al fons, els grans bancs, els imperis mediàtics, les grans empreses que continuen treballant i continuen, diguem-ne, exercint una pressió sobre les decisions polítiques sense que molt sovint puguem conèixer quina és aquesta força que produeix aquestes sessions. Aquí tenim aquest poema de Leonard Cohen que us ho col·loco en versió de Constantino Romero. Cualquier sistema que montéis sin nosotros será derribado. Ya os avisamos antes, y nada de lo que construisteis ha perdurado. Oídlo mientras os inclináis sobre vuestros planos. Oídlo mientras os arremangáis. Oídlo una vez más. Cualquier sistema que montéis sin nosotros será derribado. Tenéis vuestras drogas, tenéis vuestras pirámides, vuestros pentágonos. Con toda vuestra hierba y vuestras balas ya no podéis cazarnos. Lo único que revelaremos de nosotros es este aviso. Nada de lo que construisteis ha perdurado. Cualquier sistema que montéis sin nosotros será derribado.
Bé, aquí Leonard Cohen està durillo, Constantino Romero li posa aquesta veu, que és una veu molt potent, i el que ens ve a dir és que aquest sistema, qualsevol sistema polític, si no se sustenta, si no es fonamenta en el conjunt de la ciutadania, en respondre a les necessitats del conjunt de la ciutadania, més aviat o més tard acaba perdent força i acaba caient. Aquí tenim el Roto, ja veieu que aquesta sessió estic posant una mica de grafia i de dibuix, el Roto, que es pregunta si som ciutadans normals o encara pensem, no? Perquè aquest senyor amb vestit i corbata, que és el prototipus de la persona, diguem-ne, amb poder, es pregunta si volem ser ciutadans normals o volem pensar. I certament, sense una ciutadania activa, us posava l'exemple a l'anterior sessió, una ciutadania activa no tonicada, que no es menja el cervell, que funciona amb criteri propi, no hi hauria ciutats. La ciutat és el lloc on ens trobem els ciutadans i les ciutadanes que formem part d'aquesta societat en la que vivim. Societat que, d'altra banda, cal dir i cal recordar que no som tots iguals. No vivim en una societat homogènia, simple, igualitària, estructurada. No, vivim justament en el contrari, societats complexes amb diferents interessos de cadascuna dels sectors de la població que compartim l'espai. No hi ha igualtat, hi ha unes diferències importants, en alguns casos són molt injustes aquestes diferències. No tothom està estructurat en organitzacions, en sindicats, en partits, sinó que més aviat al contrari, hi ha una certa desestructuració de la societat i, evidentment, hem de comptar amb aquesta pluralitat, que és un paradigma, que és un model, que és un valor que, diguem-ne, és positiu perquè ens permet conèixer diferents graus, diferents tipus de mirades sobre un mateix fet. I, per tant, en aquest sentit, quan parlem de participació en la política, estem parlant de la participació com aquell element que permet millorar la democràcia en aquesta lluita contra la desigualtat i per una justícia social una mica més potent. I necessitem més qualitat democràtica perquè el que necessitem és més justícia social. I això què ens suposa? Doncs recuperar, recordar que la política no és allò que fan els polítics, els i les polítiques, no és el seu monopoli, us vaig explicar en l'anterior sessió, que la persona que fa política és el contrari de l'idiota a la Grècia clàssica i que si no fem la política, algú altre la farà per nosaltres. Hi ha aquest risc de segrest per part d'elits interessades i en democràcia la política és sobretot activitat ciutadana, és iniciativa, és moviment, és organització. I ara us vaig a concretar aquesta idea de la trinitat democràtica que us comentava. El sistema democràtic és únic, se sustenta en la sobirania popular i a mi m'agrada utilitzar aquest símil, respectant, evidentment, sense cap tipus de voler fer malbé qualsevol tipus de creença religiosa, utilitzant una mica el símil de la trinitat cristiana que considera que només hi ha un Déu, però aquest Déu té tres persones diferents. El Pare, el Fill i l'Esperit Sant són tres persones distintes, però només hi ha un Déu. Cadascú és Déu, però només hi ha un Déu. És un misteri del cristianisme, no entro en aprofundir-ho, però em serveix per explicar que el sistema democràtic només és un. És aquell sistema que se sustenta en la sobirania popular. El que passa és que té dimensions diferents i cadascuna d'aquestes dimensions mereix un tractament i mereix uns canals singulars i específics per facilitar la participació ciutadana. Sense l'activació dels tres canals, dels tres, no només d'un per sobre de l'altre, sense l'activació dels tres canals, la democràcia està feble, no és de qualitat, no està prou estructurada, no està prou cohesionada. I aquí us explico de manera molt ràpida i molt breu quines són aquestes dimensions. Si el sistema democràtic, la democràcia, se sustenta en la sobirania popular, com aquest poble, com aquesta ciutadania exerceix aquest poder. Escull representants, el que direm dimensió representativa, persones que actuen en el seu nom en les diferents institucions, pot decidir directament, hauria de, des del punt de vista conceptual i teòric, decidir directament. En el cas espanyol, ja us ho explicaré en una altra sessió, no és tan així. En altres països del món això funciona de manera diferent. I després hi ha una altra tercera dimensió que no és ni l'elecció de representants ni és la decisió directa. És aquell àmbit de la participació política en el que es fa és promoure iniciatives, suggerir idees, debatre propostes, argumentar, contraargumentar, escoltar opinions diferents, construir en base al diàleg
diàleg, propostes que tinguin un abast polític. Aquí us he posat les diferències d'aquestes tres dimensions, el sistema electoral pel que fa a la dimensió representativa, tot allò que coneixem com a processos participatius, òrgans consultius, assemblees ciutadanes que es fan per sorteig, s'escullen persones diferents del padró municipal i es creen uns espais de debat per construir o proposar diferents iniciatives polítiques i la idea de la dimensió directa amb el referèndum com a element clau d'aquest sistema. Hi ha altres iniciatives, us les deixo aquí en la diapositiva perquè si voleu aprofundir-les les podeu veure. Al final, quan parlem de votar, fixeu-vos, és en la dimensió representativa i en la directa en la que es vota, en la dimensió dialògica, com després us explicaré, no es vota, s'argumenta, s'opina, es fan aportacions, es fan suggeriments, es debaten idees, però allà on es vota, la finalitat del vot, aquí ens ho han explicat molt bé la gent de Suïssa, que ha estudiat molt de manera aprofundida el funcionament del seu sistema fonamentat en la democràcia directa, la finalitat del vot pot ser per empoderar la ciutadania, és a dir, compartir poder, aquesta primera columna que us col·loco aquí, aquesta primera fila que us col·loco aquí, o pot ser empoderar representants, és a dir, concentrar el poder. Si aquest vot s'utilitza per decidir sobre matèries, aquí estem parlant de la iniciativa popular, tindrem a proposar una iniciativa que vulgui fer una llei, per posar un exemple, o el referèndum, que és allò quan es vota una decisió política que ha d'afectar a tothom. Quan el que es pretén és decidir sobre persones, i estem en aquest àmbit de l'empoderament ciutadà, hi ha una eina que a Espanya no existeix, a altres països del món sí, que és el referèndum revocatori. Per exemple, als Estats Units, a l'estat de Califòrnia, que no està governat per Sendero Luminoso, ja es va produir en el seu dia un referèndum revocatori per fer fora a un governador, es deia Evans, i van escollir un altre governador que es deia Arnold Schwarzenegger. No sé si van guanyar molt o poc, però van utilitzar aquesta eina per revocar un mandat d'una persona que havia estat escollida democràticament, però el mateix poble que la va escollir va decidir que no havia complert exactament les expectatives que s'esperaven d'ell, no havia complert les seves obligacions i, per tant, es va decidir fer-lo fora del poder. Si la finalitat és empoderar els representants, concentrar el poder, tenim aquesta decisió sobre matèries, que és el plebiscit. El plebiscit és un referèndum convocat per la institució. És a dir, allò de espejito, espejito, hay alguien más guapo que yo. El governant de torn convoca un referèndum perquè li doni la raó al governant de torn. A Espanya hem fet referèndums, el referèndum sobre l'OTAN, per posar un exemple, va ser un plebiscit sobre Felipe González, per situar-los. I quan es fa per decidir sobre persones, estem parlant de l'elecció de representants, és a dir, d'escollir els parlaments, els plenaris municipals. Veieu aquesta diferència, aquestes maneres d'entendre per què serveix la votació en un sistema democràtic. Finalment, aclarir-vos en aquesta sessió d'avui que quan parlem de consultes en el nostre sistema polític, en el cas espanyol, en el cas català, les consultes, tot i que es puguin expressar-se mitjançant vot, no són exactament referèndums, per tant, no són exactament dimensió directa de la democràcia, perquè el que es pretén és conèixer l'opinió, qui acabarà decidint serà el poder públic i diguem que com més que una enquesta, perquè és tothom qui pot opinar, però no es decideix, per tant no és un referèndum i, òbviament, no hi ha un debat previ, normalment no hi ha un període de debat previ per contrastar diferents opinions abans d'emetre el vot en aquesta iniciativa de consulta. En canvi, el referèndum, del llatí és refero, volver a llevar, en finalitat, de agenda, volver a llevar, hay que volver a llevar al titular de la sobirania, en aquest cas al poble, es decideix, no s'opina, el resultat vincula als poders públics, per tant, els poders públics han d'acceptar el resultat d'aquesta convocatòria, es convoca tothom, sufragi universal, i prèviament ha d'haver un període de debat per poder conèixer arguments i diferents posicionaments, la qual cosa la fa un xic diferent dels pressupostos participativos, als que no entraré ara a aprofundir, però que en els pressupostos participativos, que un sector important de la gent activa considera que és un mecanisme de democràcia directa, i que per mi no ho és tan exactament, en el pressupost participatiu no hi ha un debat sobre quina és la millor alternativa, el que hi ha és una votació final per acabar de decidir quina és l'operació o la inversió que s'ha de fer en un moment o un altre. Important que es puguin fer aquest tipus d'eines, però també és important saber-les ubicar en quin àmbit del sistema democràtic estem treballant. Doncs fins aquí la sessió d'avui.